d'aquestes d'un centre, una central nuclear i un centre cementiri de residus. És una bona pregunta perquè si aquestes línies estan damunt d'aquest tema d'un cruce d'això, això se multiplica. Jo un estudi que vam fer amb un amic meu a @22 vam veure que un transformador que estava damunt d'un cruce de línies Harman emitia molt més que això s'estessi fora d'aquestes això. I la central nuclear, qualsevol cosa passa això, o sigui hi ha una multiplicació. Sobre aquest tema, a les ermites, detrás on hi ha el púlpit, on se posava l'home a orar, o a l'entrada de les ermites romàniques sobretot, hi ha un cruce de línia, normalment, perquè clar, la gent quan entrava allí se posava una ensofrada allí i anava allà a escoltar el capellà i tots quedaven així. I el l'endemà tornava. I a més la persona se posava detrás i tenia un punt d'estrella normalment, un cruce d'aigua i Harman o cosa així, i aquella persona quan estava d'això semblava que sortís d'aquí il·luminat. I donava el d'això i tota la gent se quedava flac i el l'endemà tornava. O sigui, totes les coses estan fetes per al final. Per això m'agradaria aquesta pregunta de ficar una cosa damunt d'això sí que té una relació i és bastant perillosa.